president Company, acompanyat del conseller Tarradellas i dels membres de les indústries de guerra de la Generalitat, ha lliurat als periodistes madrilenys perquè ho passin a mans del general Miaja exemplars de les diverses armes fabricades a Catalunya. També es lliurarà a cada periodista un equip complet contra els gasos tòxics.